Des de les ciutats podem fer doncs, una aportació molt important contra aquest canvi climàtic, que evidentment haurien d'estar impulsant d'una forma més decidida els governs no, d'altres àmbits, però que entenem que les ciutats estem doncs, generant aproximadament el 70% de les emissions d'òxid de carbó i per tant hem de fer possible no, que aquesta emergència que existeix i que és real, doncs la puguem també en fi, lluitar des de les ciutats. El que volem és portar aquesta veu en aquest congrés, veure les experiències que s'estan duent a terme per, bueno, per assolir no, els, a tots els objectius de desenvolupament sostenible, els ODS, i per treballar precisament des de les ciutats, des dels pobles, bueno, amb aquesta lluita no? contra el canvi climàtic, amb aquesta lluita contra la pobresa.